Essent el de donar valor afegit a les produccions de la indústria per mantenir-se com a pol químic de referència a Europa i evitar deslocalitzacions. I encara us direm que explica els fets del 1714 a partir de l'art. Aquesta és la intenció d'un dels molts actes de celebració del tricentenari que aquest cop se situa al parc de la Ciutadella de Barcelona. En aquest espai de la ciutat s'ha instal·lat un gran mur que en els pròxims dies serà pintat per diversos artistes urbans com Sixe Paredes, que avui ha començat els seus primers traços. Al llarg de 3 mesos aquest mur exposarà el que els diferents muralistes volen expressar sobre els fets històrics de la ciutat. Joan Oller és un dels comissaris d'aquesta iniciativa.